Saben que, com sempre, a l'informatiu de Banyoles Televisió intentem acostar-los tot de propostes interessants que es fan al nostre territori i avui, a l'espai de l'entrevista, parlarem de dues activitats que organitza l'entitat Refugi de Vox i que serviran per tancar, diguéssim, aquest primer trimestre de l'any. Tenim amb nosaltres en Brahim, que és cofundador i actualment també coordinador de Refugi de Vox. Brahim, gràcies i benvingut novament. Gràcies a vosaltres. Bé, teniu dues activitats per aquest cap de setmana, una dissabte, una diumenge. Si et sembla, anem per parts. Dissabte tenim una activitat al casal sobre dona refugiada. El dissabte, com deies, tenim una activitat que parlarem sobre el gènere femení. Com que és aquesta setmana del 8 de març, el Dia de la Dona, doncs teníem pensat de fer-ho el 7 de març, però per tema logística doncs ho passem pel 10. I vindrà a càrrec de l'ONG Amb les teves mans, que és una organització no governamental de Figueres que treballen en l'àmbit de Grècia i han fet moltes activitats sobre el tema, activitats i moltes accions per ajudar les dones que estan a Grècia. Es parlarà sobre ja la sensació que tenen les dones, com que són una minoria en el camp, doncs també les accions que han de fer les entitats i diferents coses. Com vam explicar també a la presentació, a un dels centres que tenim nosaltres pensat d'ajudar, una de les sales que tenen és per treballar només ja de l'àmbit més psicològic a les dones i bueno, només és una sala que només hi van dones. Vull dir, són activitats, es busca no realitzar una activitat de sensibilització no només del tema refugiat, sinó ja també des del tema feminista. Per tant, serà bàsicament una xerrada l'activitat de dissabte. Molt bé. De cara a diumenge canviem una mica de registre i el que teniu previst és una concentració. El diumenge tenim una concentració de suport a les víctimes del terrorisme. Aquesta concentració ho hem organitzat Joves Sense Fronteres conjuntament amb l'associació NUR i després hi ha col·laboradors, diferents entitats com Banyoles Solidària o també Arran. La concentració aquesta és per denunciar, no, el primer de tot, que bueno, el tema terrorisme, que és una cosa que no és acceptada, vull dir, passen morts de persones que no haurien de morir per temes X, i l'altra també per denunciar, no, d'una part de discriminació dels governs, no, de la part de que, no sé, si hi ha un atemptat a Estats Units es fa un minut de silenci, però si passa a Somàlia, que bueno, no es fa res, i majoritàriament els atemptats que passen més a la zona oriental pues, són atemptats que hi ha més víctimes en diferència de l'occidental. Aquesta activitat, és a dir, com que és el Dia Europeu de les Víctimes, es fan concentracions a d'altres llocs i vosaltres us hi sumeu o és una concentració que heu muntat realment, vosaltres? Realment, està entrada com el Dia Europeu de Suport a les Víctimes del Terrorisme. No sabem realment si des d'aquí Catalunya o des de l'Estat espanyol es realitzen altres concentracions. El que hem vist, que per exemple el dia 11, ja des de l'Estat espanyol, a Sevilla es fa una concentració de les víctimes mortes a Síria, perquè en aquests moments hi ha més bombardejos i hi ha més morts. I bueno, veiem que hi ha diferents concentracions, no de la temàtica de, bueno, no és terrorisme, sinó hi ha del conflictes ja més bèl·lics i de violència. On te la fareu concretament, la concentració? La concentració, que no sé si ho hem dit. La concentració es farà a la plaça Major d'aquí Banyoles i començarem a les 7. Llegirà algun tipus de manifest, imagino? Des de l'entitat, bueno, des de Joves Sense Fronteres llegirem el manifest que hem escrit, després les diferents entitats diran algunes paraules i també el que es té pensat és també dir els atemptats que han passat durant aquests últims anys. Molt bé, aprofitant doncs, que parlem d'aquestes activitats i per complementar una mica l'entrevista, com que m'imagino que encara hi haurà gent que ens estarà veient i escoltant, que encara no coneixerà del tot Refugi de Vox, refresca'ns una mica la memòria, una mica quan es crea Refugi de Vox i quin és el vostre objectiu? Bueno, Joves Sense Fronteres vam començar el 25 de març de l'any passat, que vam fer el sopar sirià, i entre els joves vam tenir moltes ganes de fer alguna acció social, no ja des de l'àmbit juvenil.
Pues vam començar amb diferents xerrades, no només aquí a Banyoles, sinó també a l'àmbit de la província, i després aquest any vam pensar de fer diferents recaptes per poder ja ajudar en aquestes persones que, vulnerables que estan en el camp. I bueno, l'objectiu l'estem... Bueno, el primer trimestre hem fet només sensibilització, hem fet de l'àmbit psicològic, hem fet també des de bueno, diferents activitats i concentracions, i el que tenim pensat ja del segon trimestre ja és començar un petit recapte i poder també assolir les mancances que hi ha a Grècia i bueno, de poder fer alguna acció també social i diferents activitats. Per acabar, suposo que a banda d'ajudar els refugiats, un dels objectius que teniu també és conscienciar una mica la població de tot el que està passant. En aquest sentit, quin balanç en feu d'aquestes primeres accions que heu fet des de Joves Sense Fronteres? Una mica doncs, com la reacció de la gent, com ho esteu veient, quina acollida està tinguent? Les últimes activitats, si me'n recordo bé, per exemple, agafant l'última que vam fer, que és Sentir per Sobreviure, va ser una activitat que va venir molta gent i que estem molt contents de que, bueno, que hi hagués participació, i a més va ser una activitat didàctica. Per les enquestes i veient també que la gent, bueno, els hi ha agradat, però això de, en el moment de saber d'acció i moure't i saber i sentir-te com, identificar-te com està discriminat, parlàvem sobre el tema de la discriminació de les persones immigrants i refugiades, i bueno, sentir-se discriminat, el no saber i això, bueno, és com un xoc per a ells. També han fet diferents activitats, bueno, l'associació NUR, que parlaven sobre la dona. Vull dir, es va parlar sobre la dona que, bueno, les dones obligades a casar-se, les dones obligades a canviar el seu gènere per poder fer la compra o poder fer la vida normal, que es parlava des del documental Ella es mi hijo, i que bueno, són documentals que al final del documental es fa un debat i veiem els diferents punts de vista i les diferents opinions, no? I que al cap i a la fi sempre acabem al mateix punt, que no hi ha drets, que realment se'ls hauria d'ajudar, però és com el que parlàvem sobre sempre els refugiats, vull dir, volem acollir, sí, però el govern no vol. I, per exemple, nosaltres la campanya, el que vam estar explicant era, nosaltres sabem que hauríem d'acollir, però depèn tot de la política. I si nosaltres no podem moure la política perquè nosaltres som les entitats, doncs nosaltres no podem fer res. Podem ajudar, mentrestant, que aquestes persones tinguin alimentació, tinguin productes higiènics i puguin viure mentre a l'espera del seu asil. Molt bé, Ibrahim, doncs moltíssimes gràcies per venir. Enhorabona doncs, pel projecte, i des d'aquí, evidentment, doncs, fer una crida a tots aquells que hi estiguin interessats que s'assumin aquestes activitats d'aquest cap de setmana. Dissabte, aquest acte sobre la dona refugiada al Casal Popular, i diumenge aquesta concentració a la plaça Major que en suport a les víctimes del terrorisme. Gràcies. A vosaltres. Molt bé, doncs ara continuem amb més qüestions a l'informatiu d'aquest dijous. Fins ara.